Passaríem al punt número 8, que en realitat és el punt número 9, que fa referència a la moció que hem introduït abans per la via d'urgència. Modificació del crèdit 5/2015 pel regidor d'Urbanisme i ha donat les explicacions corresponents. En tot cas, ja podríem passar directament a votació. Proposta d'acord, modificació de crèdit 5/2015, crèdit extraordinari finançat amb càrrec al romanent líquid de tresoreria. Es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdit número 5/2015 en la modalitat de crèdit extraordinari finançat amb càrrec al romanent líquid de tresoreria. Crèdits extraordinaris és un, és l'aplicació pressupostària 454.765.00, arranjament de camins del Pla del Pèlag i Can Olivella, import de 70.000 euros i 70.000 euros a càrrec del romanent de tresoreria per a despesa general. Segon, exposar aquest expedient al públic mitjançant anunci al butlletí oficial de la província per un termini de 15 dies, durant els quals els interessats el podran examinar i presentar reclamacions davant del ple. L'expedient es considerarà definitivament aprovat si durant el termini esmentat no s'han presentat reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. Molt bé, moltes gràcies. Aleshores passaríem a votació. Vots a favor. Queda aprovat per unanimitat. Passaríem al punt número 8, que en realitat és el punt número 9. Aprovació de la moció que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya de suport a la resolució 1/11 del Parlament de Catalunya. Bé, en primer lloc, dir que aquesta moció la presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana, però la presenta en nom de l'Associació de Municipis per la Independència, perquè aquesta és una moció que, tot i que Esquerra també n'ha fet una molt similar, doncs la presentem a petició de l'associació de l'AMI. D'acord? El ple del Parlament de Catalunya, en la sessió del 9/11/2015, va aprovar la resolució que constata que el mandat democràtic obtingut a les passades eleccions del 27/09/2015 es basa en una majoria en escons de les forces parlamentàries que tenen l'objectiu que Catalunya es dediqui a un estat independent i en una àmplia majoria sobiranista amb vots i escons que aposta per l'obertura d'un procés constituent no subordinat. A partir d'aquí es van aprovar una sèrie d'articles que ara no llegiré per no allargar, però que inclouen, a més de doncs, les reivindicacions independentistes del nostre Parlament, doncs, mocions sobre la pobresa energètica, l'habitatge, la sanitat, l'educació, les administracions locals, els refugiats, el dret a l'avortament, el finançament d'un pla de xoc i la gestió del deute i d'altres aspectes. Des del món municipal català volem estar una vegada més al costat del Parlament de Catalunya en l'exercici de la voluntat del nostre poble i expressar la nostra total coincidència de plantejaments amb la Cambra Catalana. Per aquest motiu, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, en nom de l'Associació de Municipis per la Independència, proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, manifestar el ple suport i l'adhesió de l'Ajuntament d'Olesa Bonesvalls a la resolució 1/11 del Parlament de Catalunya. Segon, transmetre aquest acord a la presidència i als grups del Parlament de Catalunya, al president de la Generalitat de Catalunya, a l'Associació de Municipis per la Independència i a l'Associació Catalana de Municipis. Associació Catalana de Municipis. Molt bé, moltes gràcies. Havíem sent pas un torn d'intervencions, és possible que aquí en puguem parlar tots. Comencem de menor a... Nosaltres el que demanaria seria encapçalar-la juntament amb Esquerra, i també demanaríem que s'enviï també la Federació de Catalunya de Municipis, ja que estem en dèficit d'això, el que agradi o no, que tenim importància d'això. Estem totalment d'acord amb aquesta moció i donem suport. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Valencia, vol comentar? Sí, nosaltres també estem d'acord amb la moció. Entenem que és una declaració d'intencions, que no es farà en dies, ni meses, ni hores, i que, bueno, el que desitgem és que, bueno, que el camí sigui des de la raó i amb la raó i no des de la força. Els grans acords requereixen per part de tots els agents compromisos i sessions recíproques i en aquest moment l'escenari no és aquest. Per tant, a veure si totes aquestes mocions arriben a bon port i al final tothom posi a treballar en aquest sentit. Totalment d'acord i sí, també demanem a tots a la... Bé, moltes gràcies.
Nosaltres, en principi, també teníem preparada una moció que el nostre grup parlamentari també ha elaborat en relació a tots aquests temes. El que passa és que nosaltres pensem que, bueno, quan està parlant una mica, evidentment, el ple de l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls ja fa anys que té una majoria sobiranista clara, llavors no té sentit presentar una moció que s'aprovi per majoria i després presentar una altra que digui una altra cosa quan ja el ple ja s'ha pronunciat a la primera moció. No? Llavors nosaltres la nostra moció l'hem retirat i simplement farem ara quatre pinzellades sobre la moció que presenta Esquerra Republicana a través de l'AMI, a través d'Esquerra Republicana, sobre el tema aquest del Parlament de Catalunya. Bé, nosaltres en principi votarem en contra, però tampoc es preocupa gaire, sabem que el ple de l'Ajuntament aprovarà aquesta moció, ja portem moltes mocions de caire sobiranista que venen al ple de l'Ajuntament d'Olesa i que són aprovades per una majoria claríssima. Nosaltres només volem dir que el que va passar l'altre dia al Parlament de Catalunya al final situa la política catalana en un carreró gairebé sense sortida. De fet, ja fa molts dies que s'ha presentat aquesta moció i l'únic que tenim a sobre la taula avui en dia és un xoc institucional d'una magnitud bastant considerable, perquè si diguis Catalunya, escolta, anem avançant pel bon camí. No? De moment l'únic que tenim és el xoc de trens que ja fa molts anys que molts partits estem dient que succeirà, ja està succeint, cada cop hi ha més agressivitat, més desqualificacions, etcètera, etcètera, i nosaltres pensem que amb aquest camí no arribarem enlloc. També pensem que aquella declaració de desconnexió del Parlament de Catalunya l'altre dia, home, francament, tenint en compte els resultats que estem tenint avui en dia, no costava res per a les eleccions del mes de desembre, que segurament oferiran un Congreso de los Diputados amb una altra composició, on possiblement el Partit Popular guanyarà, però potser no tindrà majoria absoluta, o no guanyarà, hi haurà una altra coalició de forces, i això pensem que segurament obriria, hagués obert un escenari a partir del 20 de desembre, un escenari diferent en el qual es poguessin generar alguns espais de diàleg que desgraciadament fins avui en dia no han existit. No? Per tant, jo penso que ha sigut una decisió que ha pres el Parlament de Catalunya de forma impacient i precipitada, i és una cosa que el nostre partit ho està remarcant cada dos per tres, i reforcem una mica el que creu el nostre partit en aquest tema. El nostre partit creu que no hi ha solució entre l'encaix entre Catalunya i la resta d'Espanya que no passi per un procés de diàleg, de negociació i de pacte entre les institucions i les forces polítiques. No estic dient que el govern de Madrid ho estigui fent bé, no ho estic dient. I nosaltres creiem i apostem fermament per un impuls de la reforma de la Constitució, que ampliï els conceptes federalistes que ja té incorporats i que clarifiqui d'una vegada per totes les relacions entre les competències de l'Administració General de l'Estat i de les comunitats autònomes, i especialment, en el nostre cas, les de la Generalitat de Catalunya. I això és el que transmetrem als nostres representants al Congrés dels Diputats que surtin el dia 20 de desembre. No veurem si surt el PSOE amb un resultat significatiu que se sentin allà i diguin bueno, ja, no, el PSOE ha de posar la carn en l'assador i ha de mullar-se per la resolució d'aquest conflicte, que, insisteixo, està entrant en un carreró sense sortida i sense precedents. I finalment només volíem dir que tampoc som excessivament partidaris de dedicar massa temps i energia als plens dels ajuntaments, que creiem que són espais en els que no els correspon prendre decisions sobre el futur i l'organització territorial de l'Estat, i per tant denunciem una vegada més la utilització instrumental que s'està fent de tots els plens municipals, dels plens dels consells comarcals, dels plens de les diputacions, etcètera, per donar-li voltes a la truita i tensar les postures de moltes persones i de moltes forces polítiques de forma absolutament innecessària. En principi, doncs, ja explicar tot això, vols comentar alguna cosa? Sí. En primer lloc, agrair tant al COP com a Convergència que assumirà aquesta moció. I en segon lloc, pues, mostrar una mica pues el nostre... No sé, estem bastant decebuts amb el PSC-PSOE per la seva actitud, perquè si fins ara és veritat que s'havien presentat moltes mocions en aquest plenari i al principi doncs, havien costat més aprovar-les, últimament s'han aprovat més, sempre s'han aprovat per majoria, que és com s'aproven les coses en democràcia. I és com s'ha aprovat la declaració aquesta al Parlament de Catalunya. Hi ha una majoria de diputats clarament independentistes, perquè es van presentar unes eleccions amb un programa clarament a favor del sí. Altra cosa és que puguem sumar tots els del no, si realment tots es presentaven pel no o no.
però el que està clar és que els que es van presentar pel sí, tots anaven pel sí. I per tant, aquestes forces van arribar a pràcticament un 49% de vots a tot Catalunya i podrien haver passat del 50 si l'estat espanyol no hagués fotut la tupinada amb el vot per correu dels estrangers. A partir d'aquí, el PSC sempre s'ha abstingut en totes les mocions i ara observem un canvi de tarannà, no sabem si perquè la Carina té aquestes coses o no sé per què exactament, però ara presentem una moció que després el seny decideixen retirar en contra, perquè és una moció que s'ha avançat a totes les forces polítiques que estem aquí l'hem pogut llegir, i és una moció que on diu una blanc, l'altra diu negra. Per tant, és evident que no es podia votar i que si una surt a favor, l'altra sortirà en contra. A mi ja em crea una mica de decepció el fet que s'hagi presentat. Perquè al final, tornem a dir, si s'han presentat a Consells Comarcals, si s'han presentat al Parlament de Diputats, si al Parlament de Catalunya, si s'ha presentat i si no s'ha pogut presentar al Parlament al Congrés dels Diputats, és perquè el joc de les majories, que en un sentit o en un altre, ho ha decidit. En quant al tarannà negociador del PSC, PSOE, no discutirem pas, vull dir, amb ells vam pactar un estatut i després va ser Esquerra una força de les que va demanar el vot en contra de l'estatut, vam pactar un estatut amb una sèrie de quòrums, amb una sèrie de coses que en paraules d'un membre destacat del seu partit va dir l'hemos pasado el cepillo, vull dir, directament. Per tant, la seva capacitat de negociació és una, però després realment és una altra. Per tant, nosaltres ho presentem, creiem que estem amb tot el dret de presentar-ho, creiem en el joc de les majories i, per tant, ja es veurà aquí si surt a favor o surt en contra. Sí, sí, no, realment agraeixo les seves paraules i sempre hem sigut absolutament respectuosos amb tot el moviment sobiranista i independentista i no hem dit mai una paraula més alta que l'altra. Crec que és una cosa que és perfectament sabuda i hem volgut fugir de polèmiques i per tant sempre ens hem abstingut. I és veritat tot això que diu vostè del cepillo i tot això, però nosaltres no tenim cap intenció de continuar alimentant la polèmica amb aquest tema. Simplement estem constatant que aquella declaració d'aquell dia del Parlament de Catalunya, al final l'únic que ens està portant és el que diuen els diaris i la televisió, més agressivitat, més desqualificacions i més xoc institucional. I jo personalment, ja puc parlar com a polític o com a persona, jo personalment penso que aquí no arribarem enlloc. A més, tothom cada cop està més pujat a la parra, tant d'una banda com a l'altra. I al final ho ve un mediador internacional, que no sé, i el recent de tots, jo els dic, escolta, parlem perquè si no en sortirem, o si no, no en sortirem realment, no? I, bueno, s'està veient cada dia. I jo, insistint, no costava res, el millor ha sigut una pressió de la CUP, també, no? També ho entenc, també ho entenc que la CUP està apostant molt fort, no? Però, si aquella declaració de desconnexió s'hagués una miqueta, ens haguéssim estalviat ara tota aquesta agressivitat, que a més a més està donant vots al senyor Rajoy, d'un vot el senyor Rajoy a la resta de Moranya, no costava res tenir una miqueta de paciència, i després el vint de la gent de veure què passava. Però seguim sent absolutament respectuosos amb la sobirania, amb el moviment independentista, i amb totes les propostes que puguin sortir i es puguin debatre. Bé, aleshores ja tocaria passar a votació, si no m'equivoco. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Queda aprovat per majoria de 5 vots a favor i 3 en contra. Passaríem, doncs, al punt número 9, que en realitat és el punt número 10, si no m'equivoco, senyor secretari, que és prems i preguntes. Prems i preguntes que començaríem pels regidors i després donaríem la paraula al públic. Crec, si no m'equivoco, que hi ha una paraula demanada per part del regidor d'Urbanisme, que té la intenció de respondre a algun plantejament que s'ha fet en algun ple anterior. I llavors li dono la paraula amb ella, doncs segur que ho. Bé, obrim el torn de premsa i preguntes. En primer lloc, agrair a tots els assistents la seva presència i crec que s'ha demostrat que els plens a determinades hores i determinats dies doncs fomenten també que la gent pugui venir aquí a avorrir-se amb nosaltres o el que sigui, o a dormir-vos, però almenys esteu aquí presents i això s'ha d'agrair. En segon lloc, vull contestar les preguntes que es van fer en el darrer ple ordinari per part del BOP, en el que demanava la situació dels dos puos. Se n'ha parlat molt en aquest ple, entenc que no ho caldria, però bàsicament sabeu com està el puos del carrer Raval i en quant al carrer Diputació és exactament igual. Tenim la proposta del Consell Comarcal que adjudicarà les obres abans de acabar el 2015. Tant de bo. Tant de bo. Tant de bo. D'acord? En segon lloc, reparteixo una carta que, com a regidor d'Hisenda, he rebut de l'Associació de Veïns del Pla del Pèlag pel tema de l'IBI,
dirigida en principi a l'equip de govern, però a tots els regidors. Us faig una còpia i m'han demanat que la llegim. El secretari, us deixem arribar. Falta alguna més? Diu, fem alguns senyors. Les meves preguntes ja m'han preguntat també sobre els pressupostos, data... Bueno, això sí que ho vaig respondre, vaig dir que en principi s'estaven preparant, que no teníem... No, crec que si hi havia més novetat després d'aquesta... No, això ja... Totes les altres entenc que es van respondre en aquell moment, perquè parlava del calendari de taxes, que ja ho vam fer, i els pressupostos que també ja vam anunciar que difícilment es tindrem per final d'any. Llegeixo la carta que ens ha enviat l'Associació de Veïns del Pla del Pèlag. Diu, en representació de l'Associació de Veïns... Benvolguts senyors, en representació de l'Associació de Veïns del Pla del Pèlag, tot i expressant el sentiment i reclamacions dels nostres ciutadans, ens volem manifestar el nostre malestar en quant als impostos recaudats per aquest Ajuntament en concepte d'IBI. Aquí hi ha una al·lusió a un partit que jo no vull llegir. El que nosaltres demandem és que és l'aplicació rigorosa del Real Decreto Legislativo 1/2004 de 5 de marzo i del seu texto consolidado, última actualització publicada el 25/6/2015 i en especial els següents articles. Capítol 5, secció primera, el valor cadastral i la seva determinació. Article 22, que m'ha agradat que llegi així, ja ho tinc aquí. L'article 22 que diu, el valor cadastral es determinado efectivamente para cada bien inmueble a partir de los datos sobrantes en el cadastro inmobiliario y estará integrado por el valor cadastral del suelo y el valor cadastral de las construcciones. Artículo 23, criterios y límites de valoración cadastral. Para la determinación del valor cadastral se tendrán en cuenta los siguientes criterios, aquí para la localización del inmueble, cost d'execució, etc. I el punt número 2 que diu, i que és aquí on els veïns en volen fer especial importancia, el valor catastral de los inmuebles no podrá superar el valor de mercado entendido por el portal, el precio más probable por el cual podría venderse entre partes independientes un inmueble libre de cargas. ¿Vale? Después ya el artículo 24 que habla de la determinación del valor catastral y después hace referencia al artículo, bueno, hay algunos artículos que no citan, pero que yo creo que también es interesante, que digo al artículo 27, elaboración y aprobación e impugnación de las ponencias de valores. La elaboración de las ponencias se llevará a cabo por la Dirección General del Catastro, directamente o a través de los convenios de colaboración que se celebren con cualesquiera administraciones. Previamente a su aprobación, las ponencias de valores totales y parciales se someterán a informe del ayuntamiento o ayuntamientos interesados. Al artículo 28, diu, valoración catastral de bienes urbanos y rústicos, aquí parla de que es pot iniciar d'ofici o instància una revisió catastral, sempre i quan hi hagi una pluralitat de bienes inmuebles que pongan de manifiesto diferencias sustanciales entre los de valores de mercado y los que sirvieron de base a la determinación de los valores catastrales vigentes, ya sea como consecuencia de una modificación en el planeamiento urbanístico o de otras circunstancias. ¿Vale? Parla de que esta modificación solo podrá iniciarse una vez transcurridos al menos 5 años desde la entrada en vigor de los valores catastrales determinados del anterior procedimiento de valoración colectiva. Recuerden que aquí va a ser en 2007 y va a entrar en vigor en 2008, de carácter general, y se realizará, en todo caso, a partir de los 10 años desde dicha fecha. ¿Vale? Y después parla ya de la disposición adicional tercera de esta ley, que digo que las leyes y presupuestos generales podrán actualizar los valores catastrales por aplicación de los coeficientes que podrán ser diferentes para cada uno de los grupos de municipios que se establezcan reglamentariamente o para cada base, cada clase de inmuebles. Los ayuntamientos podrán solicitar la aplicación de los coeficientes previstos en este apartado cuando concurran los siguientes requisitos. A. Que hayan transcurrido al menos 5 años desde la entrada en vigor de los valores catastrales derivados del anterior procedimiento de valoración colectiva de carácter general. B. Que se pongan de manifiesto diferencias sustanciales entre los valores de mercado, los que sirvieron de base a la determinación de los valores catastrales vigentes, siempre que afecten de modo homogéneo al conjunto de usos, polígonos, áreas o zonas existentes en el municipio. Y C. Que la solicitud se comunique a la Dirección General del Catastro antes del 31 de mayo del ejercicio anterior, a aquel para que se solicita la aplicación de dichos coeficientes. ¿Vale? I després continuen dient, el nostre patrimoni s'ha vist afectat molt greixament pel període de crisi econòmica, fent que els valors reals dels nostres immobles es desplomin de l'ordre d'un 30%. Per tant, tenim un greuge que pot ser en altres zones no sigui tan agreujat. Partint de la base, anteriors governs, jo aquí no vull fer cap consideració, resultant que avui, perquè parla d'anteriors, anteriors, vull dir, no perquè m'estigui malament jo de res meu, resultant que avui una casa feta a Olesa de les mateixes dimensions que una a Molins de Rei o Sant Feliu pagui més IBI. En resum, esperem i confiem i desitgem que aquest govern municipal faci tot el que estigui a les seves mans
per tal de pal·liar-ne aquest greuge. Entenem que eines n'hi ha i volem pensar que voluntat també. No tenim de moment per què dubtar-ho, però estem a la vostra disposició, Associació de Veïns del Pla del Pera. Bé, en principi, i com a resposta a aquest escrit i en nom de l'equip de govern, he de dir que l'anterior ple que vam fer per aprovació de taxes municipals, on es va aprovar el nou coeficient de l'IBI, un IBI que es rebaixa un 2,18% en la seva recaptació respecte a l'any anterior, per tant ja no hi ha un increment, sinó que hi ha una petita baixada, perquè el tipus diferencial passa del 0,52 que s'aplicava l'any passat al 0,50, aquest any, al 0,50 que s'aplicarà a partir del 1 de gener del 2016. També vam adquirir el compromís de presentar, amb les condicions que aquí diu, que s'hagin passat més de 5 anys des de l'última ponència, que hi hagin diferències substancials amb els valors i que abans del 31 de maig de l'any que ve ho vam demanar, evidentment vam adquirir el compromís de demanar aquesta rebaixa en aquest coeficient reductor en el tipus de gravamen. Hem de dir que hi ha dues maneres de rebaixar el rebut pels veïns. Una és baixant el tipus de gravamen i l'altra és baixant el coeficient. Si baixem el coeficient que aplica l'Ajuntament, els veïns paguem menys, però clar, els valors catastrals continuen sent els mateixos. I llavors, a hores de plusvalues, a hores de compraventes, a hores de donacions, subvencions, etcètera, etcètera, doncs clar, paguem més valor. Per tant, nosaltres defensem, i de fet l'any 2014 així es va fer, però el 2015 no s'ha fet, doncs defensem que es demani el tipus de gravamen a publicar els pressupostos generals de l'Estat, perquè així baixarà el valor imposable de totes les finques i per tant, en casos de plusvalua, etcètera, etcètera, doncs també baixarà. També vam adquirir el compromís quan sigui possible i hem parlat amb el Catastre i ens diuen que com que estem en un procés de revisió del POUM, doncs que un cop tinguem acabat el POUM i com que segurament hi haurà algunes modificacions considerables en determinats barris del poble que part de les finques doncs, poden quedar afectades d'una determinada manera, no és que quan s'acabi aquest POUM presentem aquesta ponència i la demanem perquè ja hauran passat els 5 anys de rigor i per tant es demanarà. Per tant, jo crec que el compromís de l'equip de govern actual, com estic convençut que va ser el de l'anterior, doncs és que els valors cadastrals de l'IBI, que en el 2007 es van actualitzar perquè va tocar en aquell moment i perquè vam tenir la mala sort de que va coincidir amb l'època de burbuja immobiliària màxima, doncs es puguem corregir en qüestió de, evidentment, el 2017 no podrà ser, però cara al 2018 jo crec que ja podrien estar corregits. Res més. Espero haver contestat la seva petició. Molt bé, moltes gràcies. Algú vol comentar alguna altra pregunta? Sí, em sentim, crec que tots una mica al·ludits, per tant sí que m'agradaria aclarir algun concepte. Bé, la nota que no va llegir el regidor, que diu partint de la base que els governs anteriors no van tindre en compte, d'entre altres, la dificultat d'edificació donada a la nostra orografia i volum de les parcel·les, cosa que s'hi reflexa el Real Decret. Això no és una decisió de cap equip de govern, això és una decisió de les ponències catastrals, del propi Ministeri, i per tant aquí poca incidència podíem fer. I evidentment, quan ells fan un mòdul, ho estudien ells, no ho estudia un equip de govern. Per tant, aquí no eren governs anteriors que no han tingut en compte la dificultat que té el Pla del Pera. Per altra banda, tampoc no podíem corregir un tipus d'impositiu diferent, perquè el tipus impositiu no pot anar en funció del barri o de la dificultat d'edificació, sinó ha de ser general per tot el municipi. I per tant, tot aquí, que jo trobo que aquí hi ha veladament una crítica a governs anteriors, del que jo també formava part, mai en cap moment l'equip de govern ha pogut decidir sobre això. Tot al contrari, després d'aquella ponència, que eren bons moments i que per tant en aquell moment estava justificada, és a partir d'aquell moment en què el mercat va anar caient i d'alguna manera tots hem anat acceptant que això necessitava una revisió i any rere any, tant els governs que ha estat col·lesa com a l'oposició, hem treballat conjuntament per tal de rebaixar. Recordo que hi havia un 0,83 en l'any 86, per tant, a partir d'ara, i tal com ha dit el regidor, estem en un 0,50, mira si hi ha números i puntuacions per baixar des d'aquest moment, des del 0,83. Les circumstàncies han estat les que han estat, i a veure, tots treballem, tant l'oposició com el govern, en el sentit que es faci una nova revisió i que, veritablement, tots sabem que ara la major part de les finques estan per sobre del valor de mercat que hauria de ser, com mínim, el màxim sostre que haurien de tenir aquests recursos. Gràcies.
Molt bé, gràcies. Algú més vol comentar alguna cosa? Només fer una pregunta al regidor de Cultura. El mes passat va sortir un comunicat a la pàgina web de l'Ajuntament i voldria que m'ampliés la informació a què referia aquest comunicat, perquè l'única notícia que tinc és el comunicat. I aleshores era si podia ampliar la informació. Comunicat, el comunicat de l'Algo de la Festa Major de l'Hospital. Un comunicat de suport a la... Ah, sobre un vídeo, sí. Suport. Ah, no sé, és que parla de les xarxes, però no havia res en lloc de les xarxes, ni... Va. Si podia ampliar aquesta informació. Allà, a la matinada del dissabte, que és el diumenge, i a partir de les 6 del matí van anar els Mossos perquè hi havia una denúncia d'un veí o veïna del barri de l'hospital de que encara hi havia una actuació i que hi havia massa soroll. Llavors, la persona que duia la discoteca va fer un vídeo doncs, denunciant que havia passat això i que no havia tingut la comissió de festes i no hi havia cap responsable ni de l'Ajuntament ni de la comissió de festes. I quan havien tingut bastants problemes en què ja allà es posa una carpa que val bastants diners perquè tots els actes es facin a dins la carpa. I durant aquestes festes també jo sempre hi havia el tira i la roixa de que no el volia fer doncs amb un gràcia determinat. I sempre se'ls va dir no, això s'ha de fer dins la carpa. Però excusant-se en que el dissabte primer hi havia una actuació musical i que perdia massa temps entre que els músics uns muntaven i l'altre desmuntaven, ho van fer dintre un graig. I justament el dia que ho van fer dintre el graig, doncs hi va haver una denúncia de ja dit un veí o veia, no sé qui és. I llavors jo vaig fer el comunicat perquè considerava que la comissió de festes havia de fer el que tenia que fer, que era fer complir, que hi ha una carta i que tots els actes es tenien que fer allà. Doncs és més així. No, gràcies per la informació, i és que l'única notícia que tenia el comunicat i el xucat. No l'has vist el vídeo doncs, perquè he ocultat. No? La veritat que no l'he vist. No entenc gràcies. I xarxes socials, no sé, el grup de l'Ombres de la Fes Ubició, jo diria que no podem haver vist. No sé quina gràcies. Aquesta setmana, hi va haver un tira i arronsa i des de la part meva i des de la tècnica de cultura i algun membre de la comunitat deia la carpa és perquè els altres estan allà dins. I van fer tot menys justament el dia que hi va haver la denúncia. I jo ho vaig fer per donar suport a la comissió de festes, perquè jo va fer el que teníem que fer complir, doncs, aquest acord. Ja està. Molt bé, moltes gràcies. Algú vol fer una altra pregunta? Doncs, donem el ple per acabat i passaríem a restar la disposició del públic per si algú vol preguntar.